Cuando pierdas toda la esperanza, cuando nos destruyan sanidad, cuando nos impidan la asistencia y no se te lleve... Us vull parlar del Saló del Còmic Social, que tindrà lloc a Santa Coloma de Gramenet entre el 18 d'octubre i el 21 d'octubre, que és el dijous al diumenge, exactament a la Biblioteca Central. Doncs hi haurà exposicions, hi haurà debats, xerrades, hi haurà talles amb instituts i també un lloc on vendre còmics o llibres. S'ha de dir que aquest és un cas únic perquè aquests còmics es centren en l'àmbit social, històric. Ja portem 3 edicions, des del 2010, que es van fer gràcies també a l'impuls d'activistes, activistes culturals com FARS, que és el Festival d'Art Social, o ATAC de Catalunya, i l'objectiu era transmetre o explicar l'actualitat des del punt de vista d'autors de còmics i d'artistes, artistes des d'un punt de vista de crítica constructiva i de crítica social, però des d'aquests artistes molt arrelats i molt compromesos amb el seu temps. Per tant, el Saló del Còmic uneix gent dels moviments socials i culturals i també artistes o dibuixants de còmic. Y en educación la misma historia, esto no se puede aceptar, vaya situación se nos presenta, cambiando ciudadanía por la ley episcopal. Defenderé todos mis derechos, la educación y la sanidad jamás se esfumarán, y aunque los mozos tengan orden de acallarnos, estando unidos lucharemos y estaremos siempre en pie, resistiré para seguir luchando, soportaré los golpes y jamás me rendiré, los gallos flautas venimos de muy lejos. Aquest any, a diferència de l'any passat, farem 2 exposicions, l'any passat només vam fer una a l'interior de la biblioteca de Santa Coloma, que són de dibuixos cedits de la revista El Jueves i es titula Tocando los Borbones, i parlarà de la relació, la difícil relació i la polèmica creada amb certs dibuixos del Jueves que van tenir molts problemes amb la Casa Reial. La segona exposició estarà a l'exterior de la biblioteca de Santa Coloma i es diu Palestina, i tractarà la situació d'aquella zona a partir de dibuixos de Zagra o Calvellido. Des del dijous 18 d'octubre fins al diumenge 21 d'octubre farem 4 debats dins del tercer Saló del Còmic Social. El primer d'ells, el dijous, es titularà Còmic, Monarquia d'Elefantes, i vindran el Jaume Capdevila, el Cap, que és ninotaire i autor de Canya al Borbó i els Borbons a Parir, el Juanjo Gallardo, que és historiador i expert en república i anarcosindicalisme, el Ricardo Peregrina, que és l'autor de la sèrie Borbón y Cuenta Nueva, de El Jueves. El divendres 19, el debat es titularà Còmic i dona, on estan les noies, i participaran l'Andrea Lucio, que és il·lustradora i dibuixant del còmic Yayo Flautas, la Josune Muñoz, que és especialista en literatura i còmic feminista, la Mari Carmen Vila, que és dibuixant i il·lustradora, és defensora dels drets de la dona, i per últim la Míriam Cameros, Bicho, que és dibuixant i autora del conte La Cenicienta que no quería comer perdices. El debat del dissabte dia 20 es diu Còmic i utopies, altres formes de lluitar contra la crisi, i en aquest debat hi participaran la Elisa McCausland, que és periodista i crítica de còmic, el Guillem Tendero, que és membre de Can Masdeu, el Jordi García, que és un autor del llibre Educapitalisme, i a més és un expert en temes de cooperativisme, el Pepe Gálvez, que és Premi Nacional de Còmic de Catalunya, i per últim el Rubén del Rincón, que és dibuixant del còmic Entre teles. El diumenge 21 d'octubre farem l'últim debat del Saló del Còmic Social, que es titularà Còmic i Palestina, com dibuixar la realitat. I aquí participen l'Álvaro Iglesias i el Pere Meján, que són dibuixants i són realitzadors dels tallers de còmic organitzats per Acció contra l'Hambre, que es van fer a Hebron, a Palestina, i la Laura Arau, que és documentalista i activista. A més, és impulsora de la iniciativa Rumbo a Gaza. L'acte d'inauguració del tercer Saló del Còmic Social el farem aquí mateix, a la porta de la Biblioteca de Santa Coloma de Gramenet, el dijous 18 a 7:15, i us esperem a tots, esteu convidats. Enguany és el tercer Saló del Còmic Social. El primer es va realitzar a Barcelona, el segon
l'any 2011. Es va realitzar aquí, a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Durant el segon Saló del Còmic Social es van realitzar exposicions, debats i taules rodones i activitats a les escoles. Les temàtiques en les que girava el segon Saló del Còmic Social van ser la llibertat d'expressió dintre de la premsa i el dibuix en la premsa, les lluites de la joventut i les resistències, la precarització de la situació laboral i dels serveis públics, així com la vida de les persones que han de viure al carrer i que es troben en diversos conflictes al llarg de la seva vida. La segona edició del Còmic Social va tenir una gran afluència de públic, de diverses edats, de perfils molt diferents, i a més va servir com a punt de trobada d'artistes i dibuixants de còmics, i especialment de còmics de caràcter social i històric, en les que es van plantejar les problemàtiques del sector i els reptes de futur que tenen. Va ser un punt de trobada on vam poder parlar lliurement entre ells i bé, us animem a que participeu a la tercera edició del Saló del Còmic Social, que asistiu a les taules rodones i als debats, que veieu les exposicions i bé, us esperem aquí, a la Biblioteca Central. Cuando pierdas toda la esperanza, cuando nos destruyan sanidad, cuando nos impidan la asistencia y nos echen ya del hospital, y en educación la misma historia. Esto no se puede aceptar, vaya situación se nos presenta, cambiando ciudadanía por la ley episcopal. Defenderé todos mis derechos, la educación y la sanidad jamás se esfumarán, y aunque los mozos tengan orden de acallarnos, estando unidos lucharemos y estaremos siempre en pie, resistiré para seguir luchando, soportaré los golpes y jamás me rendiré, los gallos flautas venimos de muy lejos, resistiré, resistiré.